Alba Ventura oferirà dilluns que ve, 23 de maig, a 2:15 del vespre a l'Auditori de Barcelona el concert Mou-te pels quiets, a benefici de Nexe Fundació. Un concert que destinarà els seus fons a aquesta entitat que treballa a favor dels infants amb pluridiscapacitat i també de les seves famílies. El concert Mou-te pels quiets, al qual hi col·labora Catalunya Música, i recordem-ho, farà dilluns que ve, 23 de maig, a 2:15 del vespre. Les entrades ja són a la venda, les podeu comprar, com sempre, a les taquilles de l'Auditori de Barcelona. Esperem poder-vos trobar-hi a tots. Ja ho sabeu, a més de comprar-les a les taquilles de l'Auditori, us recordem que també ho podeu fer al Té l'Entrada, concert solidari Mou-te pels quiets a favor dels infants amb pluridiscapacitat i de les seves famílies, dilluns que ve, 23 de maig, a 2:15 del vespre a l'Auditori de Barcelona. Res més, i tornem demà, com sempre, puntuals a les 7 del matí. Bon dilluns, adéu-siau. A Catalunya Música, Preludi. Et despertem amb música i notes d'actualitat. Preludi. Amb Olga Cardús.